Preparados a la 1, a las 2... Un moment! Protesto! ¡Madre mía! Jo encara diria més. Protesto! ¡Sofía! ¡Sofía! ¡Corre! ¡Esconde! ¡Es Arthur Mas y Oriol Junqueras! ¡Esconde la cubertería de plata! ¡Rápido! ¡Corre! ¡Corre! ¡Corre, aguatón! Es igual. ¡Ah! Vinga, papà! Que no se rigui. Majestat, no puc permetre de cap manera que vostè faci aquest brindis en aquest teatre. ¿Cómo que no? Un poco de respeto, ¿eh? Que yo soy el rey. Ya, pero yo soy más. Home, no perdem més el temps. Fem el que hem vingut a fer. Dur a terme el pla B. ¿El pla B? ¿Qué es el pla B? Com que Madrid segur que no ens deixa fer el referèndum i seria massa arriscat convocar eleccions de nou, Perquè segurament les guanyaria jo. deixa'm parlar, Grassonet. Gràcies. El que farem, en lloc de celebrar un únic referèndum, és anar per tots els teatres de Catalunya i a mà alçada votar perquè el poble de Catalunya s'expressi lliurement. Pero si el gobierno se entera que lo hacéis en los teatros, también lo va a prohibir. Ah, sí? Però com ho sabran? Vostè ha vist alguna vegada algú del PP entrar en un teatre? Tú eres muy bueno, tío. Ho ha pillat hasta usted, majestat. Per tant, començarem al Teatre Victòria, a veure si ens dona sort i ens dona la victòria, Aquest xiste és meu. No lo he entendido. Després ho explico. Bé, tots teniu dues banderoles. Per tant, al tanto amb el rebombori. Per tant, els que estigueu d'acord en que Catalunya exerceixi el dret a decidir i tingui estructures d'estat pròpies. O sigui, la independència. Haureu d'onejar la bandera catalana, Molt bé. Ei! Calma. Mas president. Val. Espereu el moment de les votacions! I els que no hi estigueu d'acord, haureu d'onejar l'altra bandera. Crema! Molt bé. Escolteu, ha quedat clar? Hi ha cap dubte? Sí, jo. Ja hi som. ¡Madre mía! Aviam, menys aplaudiments i em podíeu haver votat a les penúltimes, tant aplaudiment. ¡Madre mía! ¡Madre mía! ¡Es José Montilla! Jo mateix. ¡El amigo de Pere Navarro, Estaba diciendo por ahí, no, que su majestad no está capacitado para liderar, Eso, que tú me vas a dar lecciones de líder, follow the leader, follow the leader. ¡Ay, la madre! M'ha pegat. No et passis amb ell, ja treu prou pena de ser la tercera força al Parlament. Este tío es muy cachondo. No, si jo crec que el Joan Carles té raó. El Pere Navarro no és un líder ni de conya, Navarro, ni de Escolta, conya. Montilla, ens interessen molt les teves guerres fratricides, el PSC, però necessitaríem crispetes. Per tant, tens alguna cosa a dir-nos? Sí,
A la vostra votació que voleu fer hi ha una tercera opció molt clara. Quina és? La que tenim en ment tots els catalinos. Molt clarament. Els que no esteu a favor de la independència, però sí que esteu a favor del dret a decidir, sempre i quan es faci dins de la legalitat. Però volen anar una mica més enllà a favor de la Constitució, que s'hauria de reformar, sempre i quan tot es faci de forma legal i, sobretot, sense cap tipus de ruptura. Això sí, amb cabòries, parlant molt, diàleg, un huevo de diàleg, no gens menys cabòries xis. S'ha entendit? O no? No aplaudiu, sisplau. És lamentable. Bé, en aquest cas crec que haurien d'onejar les dues banderes rotllo Ciutadans, no? Doncs no. No. Tindran prou aixecant un mocador, que tots teniu, suposo, si teniu mocs. Molt bé. Escolteu, per tant, comencem amb les votacions. Vale, yo primero. Procedim. Yo primero. Endavant. A ver, todos los ciudadanos y ciudadanas que deseen continuar formando parte de este bonito núcleo de convivencia colectiva, al cual llamamos España. España, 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 Vamos todos. España. Venga, sí. Y ahora, No lo han oído. ¡España! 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 Molt bé. Molt bé. Queda clar el teu èxit, Joan Carles. Els que estiguin a favor de que no siguem independents, però sí a favor del dret a decidir sempre i quan es faci dins Els de que la estiguin a legalitat. favor del ni fu ni fa... Bueno, ja m'està bé. Mocadors a l'aire, sisplau. Mocadors a l'aire. Som-hi, esta Catalunya real. Venga, Santa Coloma, vamos Badalona. Venga, vamos, el cinturó de la gent que treballa, sol a sol. No hi ha ningú de los meus treballadors o tots sou empreses, ni un puto mocador. D'acord, gràcies, Monti. Molt bé. I ara ha arribat el torn dels independentistes! Sí! Visca Catalunya! Sí, deixa-me-la, no? Ei, també és meva, escolta'm. Ets una mica egoista, no? Els estàs comptant? Saps quants vots són? Gràcies. No ho sé, però... Que no els havies de comptar tu? És igual, hem guanyat i prou. Bé, escolteu, som la polla, amb perdó, i ara nosaltres proseguim el nostre camí... Cap a Ítaca! No! Cap al Molino. I Ei! Ah! Gràcies. Volem un fill teu! Gràcies. No, seguirem tots els teatres del Paral·lel fins a arribar al Bagdad. Yo me voy primero. ¡Juanito! Que guai. És una bona idea acabar al Bagdad. Allà no tindreu cap ocasió d'aixecar cap bandereta. En tindreu prou aixecant la polla. Tira cap allà, sisplau, tira. Vinga. Moltes Gràcies, Badalona, esa Santa Coloma buena, y el Turó de la Feira, y Martorell, qualsevol autopista, esa muy buena. La meva Catalunya.